cançons és un repertori de cançó catalana i portuguesa que la Flama de Farners, la Cobla de Flama de Farners em va convidar a fer amb ells, han fet arranjaments preciosos per estrenar Palamós el dia 7 d'agost i així fem aquesta mena de pont, no, entre la cultura catalana, que és la meva, i la portuguesa, que també és la meva. Amb ganes de fer una nova experiència en el món de la cobla i donar un pas més endavant, doncs vam pensar en aquesta idea i estem molt contents de col·laborar amb la Neua amb uns arranjaments de grans músics que estrenarem a Palamós el proper dia 7. Ho estrenarem el proper dia 7 d'agost dins del Festival So de Cobla a Palamós i us hi esperem a tots. Veniu.